I a Eivissa, els participants de la clàssica milla urbana han quedat sense córrer. Així s'han trobat la porta de la pista de Can Misses, ben tancada, escenari alternatiu escollit a darrera hora per l'organitzador Pep Ribas, després que l'Ajuntament de Sant Antoni de Portmany li denegàs el permís per dur a terme la prova als carrers de ciutat. Avui el consistori d'Eivissa tampoc no ha obert l'accés a la pista. El problema burocràtic ve perquè el club organitzador, el HASA, no està ja donat d'alta en el registre d'entitats esportives de Balears. Els atletes que havien de participar a la prova d'elit, venguts de la península i també de l'estranger, han donat suport a Ribas i han fet una volta simbòlica a l'exterior del recinte. Tothom que me coneix sap perfectament que sé raonar, sé escoltar i si les coses estan malament es tenen que canviar, ja està. Jo no he dit que em donin una subvenció, ni he dit que m'ho regalin. Jo he dit que volia alquilar-ho. A veure si es podia utilitzar pagant el que fes falta i fer-me responsable. No faltaria més. Yo creo que un evento con 32 años de historia, por mucho rifirrafes que haya, pues no se puede suspender como se ha conseguido. És trist, és trist. La veritat que per ser l'atletisme balear és bastant trist.